Doncs bon migdia, gràcies per quedar-vos els que us quedeu. Intentarem, diguem-ne, que la situació que se'ns ha creat amb el retard, amb una taula que a més ja tenia la meitat de la seva durada prevista, que coincidia amb l'inici del dinar, doncs no us dongui la sensació de ser apressada i per tant mal aprofitada. Hi ha una circumstància, a més, que és que un dels dos ponents o està arribant ara, perquè sembla ser que pels accessos aquí hi ha hagut un accident bastant important que té paralitzada la comarca i per tant no sabíem si havia d'arribar i benvingut. Per tant, seré breu, els demanaré a ells també brevetat per tal que, sense sensació de pressa, pugueu aprofitar l'interès i l'intenció d'aquesta taula aquí. La primera és agrair l'oportunitat en el conjunt de la fira de poder fer aquesta taula. Aquesta taula que té una particularitat, però que encaixa perfectament en la visió transversal que sobre la matèria es desprèn de les pròpies jornades. Una visió que abasta des dels riscos, des dels aspectes d'intercanvi tècnic, l'empresarial, les oportunitats, etc. I afegeix aquest aspecte vinculat també a la seguretat i la salut, i en concret a la seguretat i la salut dels treballadors, però veureu que és exactament el mateix que pot ser algun ciutadà particular, perquè no són diferents, de fet els treballadors són ciutadans particulars. Canvies l'entorn de protecció i de responsabilitat en què es genera. Aquesta taula també s'inscriu, jo no he pogut estar tot el dia aquí, però amb un comentari que s'ha fet en la penúltima ponència que he tingut l'oportunitat de sentir, que era que no ens enganyem que en els sectors aquests hi ha una lluita d'interessos i competències entre altres fonts d'energies. I per tant, cuidar la reputació, no només la seguretat i la salut, sinó la reputació del sector és molt rellevant perquè el que costa molt de guanyar és molt fàcil perdre-ho segons com. I per tant, també voldria inscriure-ho des d'aquesta perspectiva de que promocionar, de no posar elements que compliquin la promoció ni d'una expectativa d'una energia ni que comprometin la promoció de la salut i la seguretat dels usuaris o, en aquest cas, dels treballadors. Per què estem aquí? Perquè l'anterior ponent, que suposo que és el Josep, no he sentit, Josep, gràcies, anava molt bé perquè ha fet un enfoc de possibles perills, riscos potencials de la combustió. I això és el que passa sempre que ens enfoquem en aquesta matèria, que està molt bé, però nosaltres avui parlem d'un altre tema, que és els riscos de l'emmagatzematge dels pèl·lets. Un risc que pràcticament ningú té present. Fins i tot us explicaré l'anècdota molt ràpida perquè jo crec que, independentment de les intervencions que seran molt potents, doncs és bo interessar l'anècdota. Fa uns anys, un parell d'anys, un treballador es va morir accedint a un dipòsit, a una sitja o un magatzem, és igual, una instal·lació d'emmagatzematge. Ni ell ni ningú era conscient que hi havia aquest risc. És a dir, és un dels que forma part d'aquelles coses que nosaltres intentem treballar des del Departament de Treball, que és els riscos no identificats. És a dir, no hi ha pitjor risc que aquell que no som capaços d'identificar, perquè almenys identificar-los ens dona l'oportunitat de prendre mesures. Aquest treballador es va morir aquí a Catalunya. Nosaltres vam haver de contribuir a investigar la causalitat, era un fet poc conegut. Vam veure de seguida que no es podia quedar en una simple investigació i, per tant, amb una explicació del que havia passat. El que havia passat és que els pèl·lets no són inerts, els pèl·lets són vius i que els pèl·lets consumeixen oxigen i si no està dissenyat i pensat i tot ben preparat, doncs consumeixen oxigen i quan algú hi entra simplement té una mort molt dolça, que és que es mor. I per tant, vam veure que era una bona oportunitat per fer-ho. Què vam fer? Doncs vàrem, juntament amb l'Institut Català de l'ICAEN, ens vam posar en contacte amb el sector, es va crear un grup de treball, va treballar generosament,
va treballar molt intensament, gent que, com veureu avui, des de producció, fabricants d'eines, producció de combustible o, diguem-ne, socis tecnològics com són la gent que coneix de ventilacions, etc. I van acabar amb un document, que és un document penjat, gratuït, que es diu aquesta guia de bones pràctiques pel control del risc de l'emmagatzematge. Tot i això, fa 3 mesos a Oviedo va haver-hi un nou mort. Això pot passar en diferents instal·lacions. I finalment acabo perquè tenim poc temps. Una anècdota personal. Canviàvem la llar de casa, havíem de canviar la llar de casa, ens vam anar a una botiga, la millor de la zona on jo visc, i parlant, el vaig preguntar per els riscos que suposava el tema, estàvem en una llar, que sí caldera, i que cap problema, que si tot això es fa amb mesures de si compleix normativa no hi ha cap problema. Però, escolta, i el tema dels magatzems? No, el tema dels magatzems, res. Què passa? Jo no soc de Barcelona, treballo a Barcelona, però en la meva zona, quan una cosa no s'acaba de creure i xoca contra el coneixement convencional, diuen això són coses dels de Barcelona. Saps? O sigui, què m'estàs dient? Aquella persona no havia, per tant, diguem-ne, personalment vaig tenir una mica de susto, però professionalment vaig tenir una profunda decepció. Era que havíem fet una molt bona feina, que l'havíem intentat difondre, per tant, no havíem arribat a qui havíem d'arribar. De fet, avui, fins i tot, gent nostra que ha tingut l'oportunitat de venir per aquí, preguntant, interessant-se sobre el tema, doncs ha vist que aquest tema no està conegut, menys en una circumstància que ha sigut extraordinari, no? Però que aquella gent hi havia tingut una drecera que no és així com s'ha d'arribar. Per tant, ens proposàvem i ens proposem avui, per això agraïm tant a la Fira, a les jornades aquestes, doncs introduir aquesta sensibilitat. La nostra guia, a més, preveu una etiqueta que no està en aquests moments homologada, però que està fabricada, està dissenyada, que està en la publicació que hem fet. Ens plantegem, per problemes operatius no hem pogut fer-ho, fer una etiqueta d'una distribució especial per a aquestes circumstàncies i, per tant, sensibilitzar la gent, que es la conegui, perquè és un tema ben fàcil de resoldre un cop identificat. I, per tant, que ajuda i contribueix a fer segures i eficients les instal·lacions i, a més, que també ajuda a mantenir aquesta reputació tan necessària perquè el camp de batalla s'instal·li allà on realment ha d'estar, que és amb els avantatges i inconvenients des de punts de vista diversos. El grup de treball era format per, ja he dit, empreses del sector, des de Reciclatges Tamayo, Enervio, J. Martorell, Termosun Energia, Soler Palau, molta gent de l'ICAEN, molta gent del Departament d'Agricultura, molta gent de la Direcció General d'Indústria, d'Esclat Industrial i molta gent de l'Institut Català d'Esclat i Salut Laboral del Departament de Treball. Molta gent que no citaré per anar per feina. Si us sembla, doncs, podríem passar directament a la taula i els ponents que tenim sintetitzen i no són de l'administració, són del sector, sintetitzen els punts de vista, què és el risc i quines les solucions. Podeu pujar, sisplau, ja us ho havia d'haver dit abans. Sí que us demanaré que no feu com jo, que dic que seria breu i no ho he sigut, però en tot cas sí que us agrairé que en el marge de gestió que pugueu tenir pugueu fer-ho el més condensat possible, sense això, sense sensació que no fem el que hem de fer, perquè això que fem és molt rellevant i molt important, i per tant sense sensació de pressa, sense fer-ho malament i en tot cas concentrant molt bé el que seria el contingut i el missatge. Insisteixo en que tindrem oportunitat de rebre els assistents a la fira, estem parlant perquè us envio un enllaç a la publicació, si no aquí fora de la taula heu vist uns targetons que hem editat on hi ha l'accés al link, l'enllaç en el PDF i, a més, si acabem de tenir a mans l'etiqueta, també la distribuirem a aquelles persones interessades, entenc que o bé que ja tenen una instal·lació feta, que podrem canalitzar-ho a través de l'ICAEN, o bé aquells que puguin estar interessats, que llavors ho farem arribar. Per tant, no tot s'acaba aquí, tot just comença la feina, i jo donaré pas, ho farem amb l'ordre del programa, que estàvem dient si en funció de si arribaves a temps, benvingut, no podríem fer-ho. En tot cas, el Xavier Piñeiro, que és de l'empresa Termosun, i llavors, essencialment, tal com està en el programa, que de fet en el programa no surts tu, sinó surt un company teu, Xavier Cabré, doncs que ens comentis les operacions de risc per inhalació de monòxid de carboni en l'emmagatzematge de pèl·lets, no en l'utilització de les calderes o de les que sigui. Doncs gràcies. On te vulguis, on et sentis més còmode. Més dret, ja posats. Bon dia.
Bon dia, davant de tot, demanar les gràcies i disculpes a la vegada, primer pel petit retard. Segon, disculpar el meu company, en Xavier Cabré, per un tema d'agenda no ha pogut estar aquí present i m'ho ha, entre cometes, encasquetat, tot i que aquestes coses no s'encasqueten, sinó que dona molt de gust fer-les. L'únic que jo l'he tingut que muntar, abans ho comentàvem, no he pogut acabar de muntar amb el format típic i tòpic, però sí el contingut. Llavors, l'he volgut muntar molt directe al tema i anirem, tot i que hi ha un principi un pèl més llarg, però el passarem molt ràpid. Volia fer dos comentaris, no he pogut estar abans a la ponència del Josep, que sé que les fa molt bé i que d'això en sabem molt, som molts anys aquí, però sí que és cert una miqueta els dos temes. Tenim un perill tant en combustió com un perill tant en emmagatzematge. En parlarem dels dos molt breument i comentarem tots aquests temes. Una miqueta, jo us volia presentar el per què nosaltres hem sigut una mica, hem estat en aquest grup de treball, per què coneixem, per què hem estat, per què hem sofert també algun, lògicament, accident i estem en aquest món, doncs perquè al final portem 18 anys en aquest sector, tenim instal·lacions que sumen un total d'uns 270 megawatts instal·lats, estem presents a 4 països, tot i que aquestes dades només les contemplo d'Espanya, tenim una trajectòria, un coneixement, una experiència del sector doncs, més que contrastada. Jo personalment, a més, tinc una petita trajectòria anterior en el sector forestal, vaig estar bastant de temps al Consorci Forestal de Catalunya i per tant són temes que realment els toquem. No us vull fer la presentació típica i tòpica d'empreses, sí que la tinc posada perquè al final he agafat una estructura nostra, tota la gamma de calderes, però... Ui, que això no passa. Ara. Vale. Aquí és on te volia començar. Primer, tota la informació aquí exposada està treta en una certa part de la guia de bones pràctiques que estàvem comentant anteriorment. Aquesta guia no solament és una guia que hem ajudat o hem estat en el grup de treball de produir-la, sinó que hem col·laborat a confeccionar-la entre tots, veient els ets i els ulls de cada cosa, i recomanem que segueixi, que se'n faci l'ús. És a dir, no és una cosa que s'hagi fet i s'hagi de quedar allà. Nosaltres en fem difusió per la nostra part i inclús en aquelles instal·lacions on és susceptible de fer-se servir, que al final estem parlant de pellet, però és en tot el biocombustible on tenim aquest problema. És a dir, que parlarem d'estella, parlarem de pellet, parlarem de cloves, parlarem del que sigui, tenim aquest problema que l'hem de conèixer. I n'hem de fer tot aquest tractament. Al final, una miqueta, jo aquí us volia posar el que comentàvem. Les tasques, com que anem justos de temps, no entrarem en totes elles. Entenc que si som aquí tots llegirem aquesta guia una i dues i tres vegades i les que faci falta, però sí que veieu que no són ni una ni dues tasques, que hi ha tasques que pot fer el client, hi ha tasques que les ha de fer a l'operari pertinent i d'altres que les farà el servei tècnic que toca indiferentment de qui sigui o què sigui el que hi hagi. Estem veient que és una taula relativament gran, però tot això té un sentit. Al final, per què? Doncs perquè el monòxid de carboni, com bé deia aquí al principi, és un gas que és inert. Que és inert, que és incolor, és inodor i no el podem distingir de cap manera, diguem-li ràpidament. Per tant, què hem de fer? Quina cosa s'ha d'aplicar? Hem de generar una detecció. Tot això genera aquest gas, com deia abans, suposo, pel que he escoltat, es genera tant a la combustió com a les sitges. A la combustió, home, tenim una manera de controlar-lo. Perdó per les expressions, però a vegades és així. Ostres, fem servir sistemes que siguin òptims, que siguin... Mira, a vegades diem qualitat, diguem-li que vagin amb la tecnologia última o que tothom fa servir. És a dir, és necessari que les calderes tinguin una sonda lambda en la combustió. És més, és imprescindible, perquè si no, no podem gestionar aquesta combustió. La podem intuir, però jo boles de vidre no en tinc i per tant necessito alguna cosa que m'ho digui. Per tant, aquest tema ja no en parlaré més, el tenim solucionat. Posar una bona caldera i que tingui una gestió correcta. Per altre tema, en l'emmagatzematge, aquí sí que tenim un altre tema. En l'emmagatzematge de pèl·lets de fusta, com dèiem, tenim
aquestes emissions, aquest CO, que no el podem veure. Per tant, hem de generar una detecció. Com dèiem al principi, s'ha d'aplicar aquesta detecció. Com i per què? Aviam, per què és tan perillós això, aquest monòxid de carboni? Aquí volia posar una diapó relativament senzilla, que s'entén molt ràpid, i el per què, tots i que tots sabem que és un problema el CO, però el CO al final el que ens evita és que els nostres alveols, és a dir, dintre dels pulmons, no captem aquest oxigen que necessitem en sang. I a més, no només no ens deixen, sinó que té una força de cohesió respecte a l'oxigen molt més alta. De manera que no solament ens ho impedeix, sinó que inclús, encara que tinguem oxigen després, tenim un temps de carència d'aquesta assimilació d'oxigen. Per tant, no és un element que sigui instantani i en el moment que sortim ja està solventat, sinó que tenim uns temps de carència. Per tant, és un element que és superimportant al tenir-lo controlat. Al final, amb una instal·lació, tindrem aquests elements, siguin qui sigui i quina sigui la caldera, no hem de ser pas marxistes i no ho vull ser, però al final tindrem tots aquests elements, dels quals, com abans comentàveu, aquest és el que s'ha d'encarregar de la combustió, però aquí dintre hi tenim un problema, que és el CO. I el tindrem igual sigui pellet o sigui estella, en major o en menor mesura. Això, com ho tindrem? Doncs per un cantó hem de solucionar el tema de la combustió, que les calderes tinguin son de landa, i per l'altre cantó aquest CO. Aquest CO l'hem de poder saber almenys. Quines mesures tenim? Home, doncs o bé posar detectors de CO, que és una de les formes, té les seves avantatges i els seus inconvenients. Posar detectors de CO en una sitja és probablement el millor sistema, però també és un punt de mal de caps. De mal de caps en el sentit en què, sobretot si tenim pellet, la pols, els elements, ens faran que tinguem moltes actuacions sobre aquest element. Per tant, posem un element perquè ens detecti que tenim CO, però resulta que encara hi hem d'entrar més per ajustar aquest element. Ostres, els equips autònoms o els equips de persona probablement són els més importants que s'han de dur sempre i que ha de dur a l'operari quan ha de fer alguna de les tasques. Vull ser molt breu i per tant no llegiré perquè em sembla... Llavors, aquests temes el que fan és que necessitem que hi hagi una ventilació d'aquests equips o d'aquests elements. I aquesta ventilació pot ser de dues maneres, o natural, per la forma de la sitja, o forçada, perquè no tenim altra forma de ventilar que sigui una forçada. I després el company em comentarà tots aquests elements i com fer-ho i com deixar-ho de fer. Llavors, hi ha uns factors que ens determinen, o que més que ens determinen, que ens generen la producció major o menor. La temperatura, el tipus de fusta, el temps que fa que el tenim amagatzemat, la quantitat d'oxigen que hi ha allà dintre, si és un pellet, si és una estella amb aquesta abrasió mecànica, tindrem major o menor contacte amb aquest oxigen i, per tant, major o menor, al final és una oxidació, no deixa de ser una reacció química que és l'oxidació del carboni. Per tant, això és superimportant. Hem de tenir present, o hem de... No cal que ens aprenguem els números, però perquè us volia posar 4 dades perquè tinguem de què estem parlant quan parlem de CO. Doncs aquí us volia posar una miqueta com afecta la temperatura amb les ppm en un CO d'una sitja. Com veieu, multipliquem en alguns casos per quasi més de 5 vegades aquesta quantitat, per tant és molt important la temperatura. I l'altre tema és aquests números que ens diuen. Aquests números no ens dirien res si a darrere no hi ha aquesta taula. Aquesta taula és la que ens diu realment quina perillositat hi tenim. I si podem veure, ens fixem que amb 100 ppm, com aquell que diu estem bastant coberts, però a partir de les 800, compte, que això ja no és, com dirien els castellans, moco de pavo. Això és quasi segur una intervenció mèdica. I si ens fixem en l'anterior, 800, és que les tenim quasi bé en totes. Per tant,
compte amb aquests temes, perquè si hi ha una sitja tindrem quasi segur aquest problema sí o sí. Per altra banda, tenim moltes disposicions de sitges, indiferentment quina sigui. En totes elles no n'hi ha cap que se n'escapi. Probablement les sitges d'Estella, per naturalesa, són sitges que ja han de ser ventilades de per si per un tema d'humitats de la pròpia Estella. Per tant, probablement siguin les que la càrrega de CO sigui inferior. En les de pellet tot el contrari, són sitges més estanques, són sitges que intentem que no hi entri la humitat, per tant són molt més tancades. Però indiferentment quina tinguem, tindrem això. Siguin un tipus, siguin d'altres. Inclús zones on podem tenir sistemes soterrats, tipus geotancs o elements ja alguna més complicats d'accés. Amb Estella, el que comentàvem abans, i volia mig acabar amb la taula del principi. Hi ha moltes actuacions, de les quals la gran majoria han de ser fetes per professionals i aquests han de conèixer aquests riscos i fer aquestes ventilacions que s'han de generar. I volia acabar, per ser molt i molt ràpid, amb dos exemples, el positiu i el negatiu, direm-li. Un positiu pot ser una instal·lació que s'ha fet, o que es va fer, ja té 2 anys, a l'Institut Verdaguer, això està al costat del Parlament de Catalunya, és la casa del governador. Allà es va instal·lar una caldera de 200 quilowatts amb un soterrani, amb una sitja, amb doble sitja de lona, entafonada o, com aquell que diu, encaixada en un altre espai. Aquí hi havia verdaderament un tema de veure, ostres, podem tenir un problema, sobretot amb la zona de sitges, i aquí s'ha posat detectors de CO que activen ventilacions en aquestes, no sitges perquè són de lona, però sí, perdó que salta això, però sí a tota la sala per ventilar l'aire. I llavors és un altre cas molt maco, molt esplèndid, però aquest sí que és un cas negatiu. Fa 6 anys, 7, es va fer una instal·lació al Museu de la Ciutat de l'Energia, això és a Ponferrada, on es va voler fer una instal·lació relativament molt vistosa, molt maca, molt, anem-li a dir, diàfana i per poder-la explicar no solament a la societat, sinó per altres menesters, i això va provocar que la sitja i la sala de calderes es fessin recobertes, o sigui, el sostre fos de vidre. Per tant, el que fa és que, com podem veure amb aquesta, la sitja sencera és vista des de dalt, per tant li dona el sol, per tant se'ns escalfa, per tant tenim una generació de CO major de lo habitual. Ai, ostres, estan saltant soles. En aquesta sitja vam tenir un accident, però, per sort, no va ser més enllà del susto i de la recuperació. Amb això us volia acabar, seient molt ràpid, no he volgut anar més en detall, però sí de donar aquests punts que hem de ser molt conscients del que tenim a dintre les sitges, que necessitem aquestes ventilacions quasi bé en tots els accessos que s'hagin de fer en quant a manteniments i servei d'aquestes sitges. De fet, nosaltres, com a distribuïdors d'una gamma o d'una marca de calderes, tots els nostres SATs disposen de ventilacions forçades per entrar a les sitges abans, és a dir, sempre hem de ventilar aquestes sitges, i tots ells van amb equips autònoms de medició de CO per evitar precisament això. No podem obligar a que es facin servir, no podem obligar a que es facin. Sempre hi ha elements en què a vegades prima la velocitat a la seguretat per qui ho està fent, no per la realitat. La realitat marca que la seguretat va per davant de tot i llavors es passen accidents, com abans comentàveu al d'Oviedo, on tot el sector vam quedar bastant tocats, donat que la persona o les dues persones que van patir l'accident, una amb la lamentable situació d'aparèixer en ell i l'altra de poder-ne sortir-ne, eren també grans coneixedors del sector que portaven molts anys al sector. Llavors encara ens en feien més creus com podia haver passat això. Poc més, no vull entretenir gaire més i que hi hagi temps per tot i simplement donar les gràcies de poder estar aquí. Molt bé.
Gràcies, Xavier, doblement, o triplement per ser-hi, per haver-te ajustat moltíssim, per tant, poder-nos recuperar el temps, però sense haver, diguem-ne, deixat d'expressar i posant el focus allà on realment calia. De fet, és veritat, i val també per la xerrada que ara ens farà el Joan Pesa de Rodona, que la intenció d'avui no és fer un curs, sinó que simplement posar sobre la taula el problema, perquè llavors hi ha tant la guia com els contactes, com els assessoraments, que avui comença la feina, no avui s'acaba. Destaco també el fet que has dit sobre la guia, que jo ho havia dit, però destaco que és la col·laboració público-privada, que realment no és on t'ajuda i cadascú hi aporta coses que els altres no tenen, de manera complementària, fins a fer alguna cosa que és ben fet i el millor que es pot ser en aquell moment. Ara sí, busquem ja aspectes més aviat cap a les solucions, no del sector, sinó molt més ampli, de Soler Palau, sistemes de ventilació, el Joan Pesa Rodona, que ens comenta, també li demano amb la brevetat de l'experiència que li permet fer de l'acordió, fer de més i de menys, la ventilació com a acció preventiva davant del risc d'inhalació de monòxid de carboni a les operacions de risc. Tinguin en compte, com deia també al principi, que parlem de treballadors perquè la iniciativa va a partir d'aquí, però que això és per qualsevol ciutadà que s'exposi en una situació d'aquestes. Doncs endavant. Bé, bona tarda. Gràcies per venir i gràcies per mantenir-nos encara a aquesta hora aquí. A mi em toca lluitar contra dos enemics, un invisible, que és el monòxid de carboni, i un altre que és també invisible, que és la gana, que segurament tenim a aquesta hora ja, i pensem més amb el Nadina que amb la xerrada. En qualsevol cas, a veure, jo crec que... S'ha d'enfocar cap a algun cantó. Alguna cosa no va. Ara. A veure, hi ha una cosa que entenc que tots tenim clar, que és a la vida mateix. Quan nosaltres tenim la percepció, la sensació de que el que anirem a fer pot generar un risc a les persones, als que estimem, als que estem treballant, i aquest risc és visible, doncs tothom s'ho pensa dues vegades i tira enrere. Però fixeu-vos que en el nostre cas, per les circumstàncies que aquí segurament s'han anat explicant, doncs ens enfrontem davant d'un risc que hauríem de dir que és invisible i que com que no el veiem, doncs no li donem aquesta importància que segurament té i que si a sobre, especialment en el tema de pèl·lets, doncs el barregem amb les olors que poden tenir els mateixos components, doncs sí, aquí fa olor de fusta o una mica de pols de serradures, però ningú pensarà que aquí hi pot haver. Doncs sí, com acabem d'explicar, com ha explicat el company, tenim un risc invisible i el bo que té el tema és que hi ha solucions. No és aquest risc, escolta, això com ho farem? No, és que, escolta, si pensem una mica, si practiquem una ventilació com a acció preventiva, evitarem aquests riscos i, per tant, podrem entrar, perquè el de què es tracta, cuidado, i el que tractem aquí és, a veure, si podem ho evitarem, o sigui, no es caguem d'entrar dintre dels silos, no? Però, doncs, a vegades hi ha un embussament, hi ha alguna peça que no acaba d'anar, hi ha algun element que ens convé revisar i, per tant, ens hi hem de ficar. Doncs, enfront d'aquest element invisible és quan nosaltres haurem de prendre mesures. És a dir, escolti, ens hi hem de ficar? Sí, perfecte. I què hem de fer? Doncs, com que sabem que aquestes operacions poden representar un risc, hem d'establir, hem de fixar un procediment segur per entrar en aquests espais. I no és altra cosa que dir, a veure, escolti, ja n'hem après, però no sols nosaltres, tot el món. Si us hi fixeu, abans, si fa 2 o 3 anys buscàvem informació sobre els riscos que es podien generar de l'ús de pèl·lets, doncs gairebé no hi havia informació. Si ara feu el mateix, veureu que en molts llocs, moltes empreses, determinades entitats de països han tret documents que ja especifiquen aquest risc i com fer-ho. I, de fet, la majoria dels que hem pogut consultar, per no dir gairebé tots, a veure, aquí es tracta de fer una cosa, es tracta de no inventar res, es tracta de dir, ja coneixem aquest risc, qui ha treballat més aquest tema, com s'ha aprofundit i com el solucionem. Aleshores, senyors, sabem que hi ha un risc, per tant, requisit prioritari,
fer una ventilació prèvia del local. Aquesta ventilació, com ja ha comentat també el company, la podem fer de dues maneres. Dependrà de les característiques constructives que tingui el mateix recinte, no? Però es podrà fer de forma natural o bé, si no tenim aquesta opció, haurem de fer-ho de forma forçada. De manera que també, cuidado, i especialment important, no, és que jo hem ventilat i ara paro el ventilador. Especialment si ho fem de forma forçada, al natural hem de suposar que haurem obert completament i, per tant, es permetrà aquesta ventilació. Però si ho fem forçat, no val a dir allò, bueno, com que jo he ventilat 5 minuts, doncs ara ja m'hi fico. No, aquesta ventilació també s'hauria de mantenir mentre hi hagi qualsevol persona dintre. Ara veureu que l'hauríem de fer prèviament i l'hem de mantenir mentre hi hagi algú a dintre. I en la mida del possible, especialment, per exemple, l'espai que us ha ensenyat el company, el primer, el de l'institut, en aquella sala, per la tipologia que té l'emmagatzemament de Sitges, hi ha detectors de CO, perquè no hi ha quantitats de pols importants. De fet, ni importants ni n'hi ha. No hi ha pols. La tipologia de Sitges permet que no s'escapi pols i, per tant, allà és fàcil muntar-hi un detector de CO. Si tenim una sitja com aquesta, que aquí hi ha la descàrrega directa del pellet a dintre, evidentment, posar un detector de CO és més complicat, però en qualsevol cas el que hauríem de fer sempre és el mateix. I aquí veuríem dues tipologies. Escolta, jo en aquest espai tinc manera de garantir la ventilació, serà natural o serà forçada, i aquesta ventilació s'hauria d'establir com a mínim 15 minuts abans que qualsevol persona hi entrés. Ara no ens vindrà de 5 minuts, és el que ens passa sempre. No, ostres, no funciona, no sé què. Ui, que s'han callat. Parem-nos un moment. On estem? Quin risc es genera? Podem ventilar 15 minuts? Ens vindrà de 15 minuts? No. Que no ens vindrà de 15 minuts? Doncs l'obrim, ventilem, garantim aquesta ventilació i a partir d'aquí entrarem en garanties. No, escolti, què? És que no es pot ventilar de cap manera. És un recinte subterrani, s'ha encallat la tremuja, s'ha encallat l'element que porta el pellet cap aquí, cap a la caldera, i hem d'entrar. Però escolti, és que aquí l'únic accés és que no es pot ventilar de cap manera. Doncs, senyors, com sabeu, això serien operacions de risc, no sols en el pellet, sinó que sabeu que en l'àmbit de treball n'hi ha de diferents tipus, especialment, per exemple, els temes de gent que fa vi, etc., i implicaria l'ús de material, de vestimenta adequada per entrar en aquell espai. Sembla molt exagerat, però són operacions de risc. Està explicat, està detallat. Existeixen criteris que determinen claríssimament com hem d'actuar davant una operació en un espai de risc. Per tant, no ho desestimem. No diguem, no, és que aquí com que no se sent res, no es veu res. A vegades ens passa això. Aleshores, el que sí hem intentat és no fer invents. És a dir, i aquests senyors això doncs ho han tret, què s'ho han imaginat? No, escolti, hem dit, a veure, qui té documentació, qui ja ha pensat aquest tema, i com no podia ser d'altra manera, són els alemanys els primers que van treure fins i tot una norma que especifiquen què haurem de fer. Evidentment, nosaltres el que volem fer és fer una ventilació fins a obtenir una concentració de gasos que estigui en un nivell acceptable, que les persones hi puguin respirar, i el que ens diu aquesta norma és que podem utilitzar com a obertura de ventilació el mateix connector d'emplenament dels pèl·lets. Però, al tanto, si l'hem fet servir per omplir de pèl·lets prèviament, perquè serveixi per element de ventilació perquè nosaltres hi puguem entrar, evidentment l'hauríem de bufar per garantir que allà no hi ha pèl·lets acumulats. A més, ens diu, escolti, si fem ventilació natural, haurem de tenir sempre com a mínim 2 connectors o conductes. I aquí ja no ho diu la norma, aquests conductes haurien d'estar separats a una certa distància. Un seria normalment el de càrrega, l'altre seria el de ventilació, hi hauria d'haver una certa distància, perquè el que es busca sempre, en qualsevol sistema de ventilació, és que l'element de ventilació escombri el més possible tota la sala. Novament ens recorden que encara que sigui ventilació natural, encara que després també tinguem trampetes o elements per accedir-hi directament, doncs sempre pensar, deixar aquests 15 minuts previs. I en el document que us hem presentat i que esmentarem al final, trobaríeu els criteris que aconsella
aquesta normativa i que nosaltres hem traslladat en la documentació catalana sobre, en funció dels recorreguts dels conductes, doncs quins criteris i la capacitat de càrrega dels diferents espais, quins criteris de ventilació natural són admissibles. Podeu llegir tranquil·lament, però es basa simplement en utilitzar també un tipus de tapes concretes que segurament coneixereu molt bé. I ens queda, i anem acabant, ja veieu que aquestes coses són ràpides també, doncs, no, escolti, tinc sales molt grans, la ventilació natural no és possible, què ens diu la norma? Fàcil, haurem de determinar el volum en buit, sempre que es fa un càlcul de ventilació i es fa un número de renovacions hora, aquest número de canvis de vegades que canviarem tot l'aire interior sempre es fa suposant que el local estés buit. Ja sabem que estarà ple, però fixeu-vos que la determinació del cabal es faria basant-se en 3 renovacions hora del volum íntegre. Escolti, i si està ple 3/4, doncs aquestes renovacions, en lloc de ser 3 cada hora, que seria una cada 20 minuts, doncs que hi haurà un volum, doncs ens pujarà i per tant el farem cada 10, cada 5, cada 3, que ja ens va bé, cap problema. Sempre, sempre, sempre recordant un temps mínim de seguretat, de garantia, no ens el saltem. A més, hi ha una normativa que ens diu, que és el reglament, que no ens permet, el reglament d'instal·lacions tèrmiques als edificis, que no ens permet fer instal·lacions elèctriques dintre d'aquest tipus de locals, perquè són locals amb un cert risc d'explosió. I, per tant, haurem d'utilitzar un ventilador i aquest ventilador què haurà de fer? Doncs haurem d'agafar aire, aquest aire l'haurem de portar, tindrem conductes que podran ser més llargs o més curts, pot haver trams flexibles, per tant, haurem d'escollir normalment un tipus de ventilador de tipus turbina, si li voleu dir així, de tipus centrífug, que fos capaç de vèncer tota la resistència que ens pugui oferir la instal·lació al pas de l'aire. Aquí tornaríem a trobar la normativa alemanya que ens va dient, escolti, per ventilar-lo de forma forçada haurem de posar un ventilador i aquí podríem trobar diferents maneres de ventilar-lo en funció una mica del recorregut que tinguem de sala, de conductes, etc. Buscaríem sempre, si ho hem de fer a través dels conductes, intentar introduir l'aire sempre pel conducte més llarg, aprofitant, per exemple, el de càrrega de pèl·lets, que sol ser-ho, i després l'aire ja sortiria per sobrepressió, per ventilació, però sempre ens interessa que l'aire busqui el màxim recorregut. Si en tenim 2, ho faríem sempre bufant, sempre pel més llarg, sempre intentant... Bufar té un avantatge, que és que, a més, l'aire arriba a velocitat i ho remou una mica, i un inconvenient, que també comentarem, que és que aixequem pols, però en qualsevol cas, al tanto, que el que busquem és... La pols ja acabarà marxant, el que ens interessa més és eliminar el risc d'allò que hem comentat, o fins i tot, si no podem fer-ho a través del conducte, si voleu, i disposem de portes que ens garanteixin que aquest emmagatzement dona al exterior, doncs obrint aquestes portes i bufant, aleshores ho faríem al revés. Fixeu-vos que si està tot tancat, el que faríem seria fer-ho pel més llarg. Si podem obrir directament a l'exterior, ens interessaria fer-ho al revés. Bufar-ho pel més curt perquè sempre busquem el màxim recorregut. I anem acabant, simplement dir-vos que es podria fer amb extracció, però la norma hi posa unes certes pegues pel fet de dir, escolti, jo si ho tinc amb extracció seria per mi important que aquestes portes, aquest mateix efecte que estem fent aquí, doncs que el féssim al revés. Si obrim les portes, la depressió que generem també ens farà el mateix efecte, però si no puc garantir aquesta obertura de portes, se'm pot complicar una mica la cosa. Aquesta fotografia no seria ben bé de la ventilació, perquè seria, veieu, càrrega de pèl·lets i extracció de pols, però el concepte d'extracció seria el mateix, sempre i quan amb un extractor centrífug lligat amb un element que ens pogués succionar l'aire de dintre. I aquí veuríeu, hem fet una mica de comparativa entre els dos sistemes, tots tenen els seus avantatges, tenen els seus inconvenients. Si bufem i el local està molt tancat i no aconsegueix bé sortir l'aire, el que us trobareu és que surt pols per les escletxes de les portes, etc. Té les seves avantatges, que necessitaríem simplement un ventilador normal, a diferència, en principi, del que seria el sistema d'extracció. Hem intentat donar-vos les dues idees i amb això pràcticament acabem, recordant que tot el que hem comentat, ha comentat el company, hem comentat una mica aquí, doncs ho podeu trobar en el document de guia de bones pràctiques i que fins aquí moltes gràcies.
Bé, moltíssimes gràcies. A més, com en el cas d'en Xavier, us heu ajustat a la meitat del que havia fet sense sacrificar el contingut. Si us sembla, per tant, recuperar el temps i fent com hem de fer, si voleu, algú vol fer una intervenció, que simplement demanaria que fos, diguem-ne, còmplice d'aquest esforç de reduir, essenciar el contingut de la pregunta per l'interès de la resposta. Si no, passarem a cloure. Sí, per favor. Igual se sent, si no jo ajudo. Vale. Nosaltres per una mica el tema de la ventilació. Quan ha dit obrir les portes, jo crec que obrir les portes sí, però si estem en un sòtan, tal com ha comentat, ojo amb el tema d'obrir les portes, que possiblement fiquem, o sigui, traiem la contaminació d'un lloc i la posem en un altre. O sigui, això dels extractors està molt bé, extracció fora, però amb filtratges, perquè no podem treure el tòxic d'una banda i posar-lo en una altra. El que passa és que la condició que exigeix la norma és que aquestes portes et donguin directament a l'exterior. Això no sé si ho he comentat, però aquesta és la idea. Si no pot donar a l'exterior, evidentment el que no podem fer és moure'l d'un cantó i transportar-lo a un altre. Això no ha de ser, diguem-ne, la deslocalització del risc, sinó la resolució del risc. I tinguent en compte que no es tracta això de trasbassar contaminants, sinó de buscar espais de dilució o de... Tingueu en compte, a veure, el monòxid de carboni, en tota manera, és un gas molt perillós, però es dilueix fàcilment, que això també ajuda. És a dir, per poc que tinguem cura d'haver ventilat, o sigui, el canvi és bestial. Ara, problema que, fixeu-vos, tenim emmagatzements de més de 10 tonelades, grans quantitats de material allà acumulat. Escassa alçada, normalment, quan acabem de carregar el silo, allò està a petar, ens queda mig metre. Hòstia, ara resulta que no baixa el palet. Diu, vinga, va, cap allà dintre amb una pala. És aquesta inconsciència la que a vegades ens fa por. Només que tinguem cura, evidentment, i que tinguem cura d'això que diu vostè, que podem ventilar fins i tot de forma senzilla, però evidentment no trasladem d'un cantó a un altre, no. Aquesta obertura ha d'anar lligada amb un contacte a l'exterior, sempre a l'exterior. Sisplau. També s'ha cap a baix, no? No, aquí sempre hi ha una confusió que és bastant comú, és el monòxid té una densitat de 0,96 i pico, monòxid, CO, el diòxid és molt més pesat que l'aire i se'ns acumula a terra, però és que aquí no tenim diòxid, aquí tenim monòxid, que el tens amunt. O sigui, per tant, el detector sempre ens interessarà posar-lo a dalt que baix, mai a terra. Aquest és un error que a vegades es dona, que la gent confon el CO2, que se'ns produeix a la combustió, etc., i el monòxid, que es deriva d'un altre problema. Però a més, fins i tot fisiopatològicament és diferent. Un és asfixiant i l'altre és asfixiant i a més tòxic. És a dir, que els mecanismes, i per tant lligava amb el que tu deies, que l'asfixiant el resols amb la reintroducció d'oxigen i l'altre té un marge que ja pots anar insuflant, que hi ha una ocupació dels espais en els hematies. Alguna qüestió més? Allà baix, pots provar de parlar, ens sentim tots. Sí, se sent, vull dir, no pateixis. Sí, perfectament. Que pot fer cada persona, perquè ens trobem, jo també soc del sector, que moltes vegades conserges o persones no qualificades estan fent feines que no haurien de fer perquè no coneixen els riscos del que implica aquesta actuació. I en aquest sentit crec que la guia està molt bé perquè defineix i classifica aquests riscos, però que el que és molt important és que es transmeti en aquests usuaris finals, que m'he trobat molts instal·ladors que desconeixen l'existència de la guia i molts usuaris d'instal·lacions de pellet que desconeixen l'existència de la guia. Per tant, en aquest sentit, els que estem aquí, que m'hagués agradat que haguéssim sigut el doble, intentem difondre-ho al màxim i sobretot que les persones que entrin en un lloc així sàpiguen on estan entrant i així evitarem segurament la majoria de riscos. I per altra banda, el tema dels sensors de CO àtex que haurien de portar els usuaris que van cap a dins, també una reflexió. I és que alguns d'aquí teniu serveis tècnics, però realment mireu quants d'ells en tenen, perquè jo he trigat bastant de temps a poder adquirir un buscant on comprar-lo i t'està donant una visió clara del mercat, i és que els instal·ladors no porten aquest sensor. I per tant també reflexionar i criticar en aquest sentit de transmetre-ho i obligar, algú deia que no es pot obligar, sí que es pot obligar quan hi ha el risc d'una persona. Molt bé, gràcies per les consideracions. Jo aquí només volia fer dos incisos. Un,
Les taules són les que he posat jo a la presentació, una mica el que comentava de qui ho ha de fer, quines feines i què i com i de quina manera. Hi ha una sèrie d'instal·lacions que per potències, per posició o per simplement localització on es troben, a vegades canvia una mica la figura de qui i què fa cada un, però queden molt ben definides, com bé deia vostè a la guia, tot i que n'hi ha algunes que seguint aquells paràmetres realment es poden fer. De fet, entrar a les Sitges ha de ser una cosa excepcional. Comentàvem abans, o comentava el company, el tema de la pols, i per aquí comentaven també que hi ha d'haver un filtratge. Aviam, en el 95% de les vegades que entrem en una sitja és per fer un manteniment o per fer una neteja, que sol estar buit. Per tant, quan estem ventilant, la primera ventilació és totalment neta, no tenim càrregues de pols. Si tenim un moviment de producte interior, llavors sí podem tenir un moviment de pols i llavors sí que aniríem en aquells, quasi com diem nosaltres que els tenim, els operaris nostres li diuen el traje d'astronauta, que s'han de posar per fer aquestes operacions. Però aquestes són minimitzades. La gran majoria són elements més de visualització i de mirar que realment tot estigui correcte i per tant no tenim aquest tema de pols. Per tant, és un dels elements que hi és, que l'hem de tenir en compte, però que no ens hi fiquem tant, que no és l'element problemàtic en si. Molt bé, moltes gràcies. Anava a dir una intervenció, l'última, sisplau. No, només dir que de cara a l'usuari final, que tenim molt clar que és molt important i per això la guia parla de l'usuari final, està previst, com ja ha dit el director de l'institut, de fer una etiqueta per poder posar a l'entrada de les Sitges informant dels riscos que comporta, o que pot comportar el fet d'entrar en aquestes. Espero que les etiquetes estiguin l'abans possible i serà un element també d'informació. Molt bé, gràcies també per la intervenció. Simplement, en relació a aquesta i l'anterior, comentar que és veritat que sí que distingim tot això, tendeix a afavorir els treballadors o els ciutadans, tant se val quin és el motiu pel qual es relacionen o s'exposen al risc. Però sí que és veritat que quan parlem de treballadors sí que és obligatori per part de les empreses assumir aquesta responsabilitat, que no és només tenir unes instal·lacions adequades, sinó tenir ben organitzat el treball, amb els treballadors informats, formats i amb els recursos necessaris per gestionar el risc. Evidentment, la millor és evitar-lo i, si no, com a mínim, controlar-lo i minimitzar-lo. En el cas dels ciutadans, no es pot obligar en aquests moments perquè l'obligació va relacionada amb la norma i aquesta norma no existeix. Però el matís és, clar, nosaltres en principi la tendència és enviar un missatge que resolgui o que intenti ajudar tant uns com els altres, perquè tot i que venim nosaltres des del món del treball i que la resta, doncs el producte que fan és també pels ciutadans. Per tant, que ho focalitzem en el món del treball ha sigut perquè l'anècdota que ens va permetre el desgraciat accident era que no volíem que aquell accident no hagués servit per res. I per tant, que d'aquell accident no en podíem esperar tenir 40 com aquelles curves a la carretera que se n'hi ha de matar 20 perquè al final l'arreglin. Per tant, aquest era el motiu i per tant jo crec que ha estat aquí. L'objectiu era essencialment, i aprofitant el que és la Fira de la Biomassa que concentra, ens dona l'oportunitat de concentrar una gran quantitat dels agents que poden ajudar a això, era aconseguir sensibilitzar, posar sobre la taula aquest risc i identificar-lo, posar-lo al costat dels altres que hi havia, pensar que no ara per atractiu o per innovadors aquest ha de ser el que ha de passar davant. En els llocs també hi ha risc d'explosions, hi ha risc d'incendis, per tant, tot això va vinculat a aquesta visió, perquè aquesta sensibilització porti a resoldre això des del disseny i no des de la reparació i els parxes afegits sobre els problemes. Les avantatges d'un servei, d'un negoci, no han de basar-se en amagar les desavantatges. Les desavantatges s'han d'identificar, posar sobre la taula, controlar-les i posar en joc el que són les veritables avantatges. Parlem avui del risc d'emmagatzematge de pèl·lets i podria semblar que li estem fent un favor poc escàs en el producte,
però si parléssim dels riscos relacionats amb qui competeix, també estaríem més escandalitzats probablement. Per tant, parlar-ne no és per estigmatitzar, parlar-ne és precisament per donar-li l'oportunitat que s'expressi en totes les seves avantatges, que són moltes i a més molt transversals. Fer un bon producte, fer un bon servei, vol dir que ha de ser eficaç, ha de ser eficient, però també ha de ser, per tant, donar resposta al que el justifica, però sobretot ha de ser segur, saludable i ha de ser sostenible en el temps. I per tant, és aquest l'objectiu que tenia aquesta taula avui i que ens han donat en 40 minuts de retard i la tornem amb 17 minuts de retard només. Per tant, us agraeixo molt els 30 que heu aguantat fins al final. És veritat que podíem ser més, però 30 ja és un exèrcit que pot evangelitzar un sector. Si a més els que ens toca fer les coses les continuem fent, però comptant amb la vostra complicitat i amb el vostre activisme. Per tant, moltes gràcies i fins la propera. I gràcies als ponents, a banda dels assistents, i gràcies a la iniciativa de la Fira de la Biomassa. Que vagi bé el dinar i tot l'altre. Gràcies.